Us volem presentar el projecte europeu IRIS sobre la intersecció entre la intimitat, la interculturalitat i el gènere aplicat al treball amb i per als joves. El objetivo que nos hemos propuesto con este proyecto de investigación-acción es la creación de herramientas innovadoras para que los trabajadores y trabajadoras juveniles puedan aplicar estas herramientas en su cotidianidad laboral. Ponemos énfasis en los temas relativos a las relaciones, a la sexualidad, la proxemia o proximidad y otros componentes que hacen a la calidad y a la cualidad del trabajo en la intervención con los jóvenes. La intimidad puede ser entendida como ese proceso por el cual dos o más personas mantienen una relación donde se da una influencia mutua, de interdependencia, de manera que la conducta de una persona afectará a la otra y donde ambas partes se involucran de manera conjunta en la realización de actividades, en el compartir sentimientos, valores i experiencias de manera continuada. En l'àmbit específic de les relacions, ja siguin familiars, de parella, d'amistat o relacions grupals, hem volgut posar el focus en observar l'expressió dels diferents graus d'intimitat, perquè pensem que hi ha una correlació important entre el grau d'intimitat i la dificultat d'una relació. Amb més intimitat, més dificultat en aquesta relació. En el momento de realizar el análisis de necesidades encontramos que hay una carencia de recursos en el ámbito de la intervención y la educación social a la hora de tratar las relaciones de intimidad, las relaciones cercanas, las informales y formales, sobre todo en el ámbito juvenil y sobre todo con jóvenes que provienen de contextos socioculturales diversos. Per tant, hem volgut elaborar eines que siguin útils per poder intervenir en aquest tipus de situacions. Des de l'equip europeu hem fet un esforç per trobar unes definicions que ens ajudin a ser un punt de partida a partir del qual orientar les nostres propostes. Relacions. No només ens interessen les relacions romàntiques apassionades, sinó també les relacions d'amistat, les relacions familiars i les relacions que poden tenir lloc entre persones en el marc de les treballadores i els treballadors juvenils. L'intimitat. No és un fenomen de tot o res, sinó que és un fenomen que es dona entre dues o més persones amb diferents graus, la interculturalitat. Per nosaltres és aquesta presa de consciència de que existeix una diversitat de valors, de normes i de representacions. La interculturalitat és el desig de treballar amb aquesta consciència de que aquests límits existeixen i que ens permeten reflexionar i negociar al voltant de les nostres identitats. El gènere. Per nosaltres és portar consciència a la càrrega simbòlica i de representació dels diferents rols de gènere que tenim assignats a la nostra societat i com afecten les nostres dinàmiques de relació. El treball amb joves. Més que la definició administrativa de què és una persona jove, ens interessa molt més el fet de poder obrir els nostres recursos a treballar per les dinamitzadores, les formadores, les treballadores socials, però que estan involucrades o involucrats en aquest treball amb joves amb diferents marcs de referència. Us presento l'estructura del taller IRIS, les relacions i els xocs culturals. Presentarem una sèrie d'exercicis d'introducció, com per exemple el fet de presentar-se i donar la benvinguda a la diversitat, poder fer una feina interior, un treball interior de treballar amb una mateixa, seguit de com creem un espai o una norma de seguretat. Com hem passat aquesta fase introductòria, anem cap a exercicis temàtics, com el que és, per exemple, què és cultura. Veurem l'exercici de l'intercanvi de noms, posteriorment un exercici de descentració cultural amb fotografies, i finalment treballem amb la metodologia dels xocs culturals de l'antropòloga Margalit Cohen-Emmerich per comprendre què és un xoc cultural i quines eines tenim per treballar-ho. Acabem el taller
amb una sessió d'avaluació conjunta qualitativa i un tancament. El primer exercici de presentació i de donar la benvinguda a la diversitat. Fem una primera introducció de noms, d'on venim, de que els participants es presenten a si mateixes, a si mateixos, per poder crear l'espai de confiança i el marc. A partir d'aquí estem presents aquell dia al taller. I després, expressament, les persones que estan portant el taller donaran la benvinguda a la diversitat. És important estar pensant en els diferents eixos identitaris i quines diversitats poden estar presents en el grup i específicament donar la benvinguda a totes aquestes diversitats nombrant-les. És a dir, que per exemple podem nombrar que hi ha diferents edats presents a la sala i que totes aquestes edats són benvingudes. Però d'alguna manera m'agradaria donar la benvinguda a les persones que pel que sigui en sabeu molt d'aquests temes, no? I com sou superexpertes, però també totes les persones que dieu, pues mira, jo la veritat és que m'he apuntat perquè quasi no en sé res. ¿Por qué en nuestra sociedad nos lleva a mecanizar ciertas conductas o ciertas formas de desarrollar nuestra vida profesional en lo cotidiano? Uno de los ejercicios que realizamos en la prueba piloto es el trabajo interior o la búsqueda de la dirección básica. O sea, un lugar donde ustedes puedan llegar ahora, en este momento, sentirse más cómodas, para estar tranquilas, es un momento para hacer un trabajo como más interior. Y vamos a empezar a cerrar los ojos y vamos a contactar con la respiración, primero que todo. En este caso queremos buscar la dirección básica. ¿Y a qué llamamos dirección básica? Es aquel hilo que me tira a hacer eso que estoy haciendo, concretar aquella vocación por la que, en la que he estado estudiando, en la que he estado desarrollando mi vida, y también que me hace ilusión hacerlo, que me da satisfacciones, y también muchas veces me da desesperanza y me da frustración, y muchas veces nos quedamos con esa parte solamente. Por lo tanto, periódicamente invitamos a todos los profesionales a realizar este tipo de trabajo. ¿Y cómo se hace? Directamente un poco llevarnos a tomar contacto con el cuerpo, a tomar contacto con nuestra respiración, a tomar contacto con el silencio y llevarnos a reflexionar, a llevarnos a sentir, a trabajar con nuestra memoria emotiva, el por qué hago lo que hago, el por qué elegir hacer lo que hago. Si descubrimos esa dirección básica, si investigamos sobre esa dirección básica, si nos preguntamos permanentemente, vamos a descubrir cada vez más detalles de esa dirección básica y nos va a dar más pistas de cómo salir muchas veces de la desesperanza, de lo que muchas veces nos frustra, de lo que nos puede llegar a inmovilizar. Eso también nos hace abrir la mente y poder comprender aquello que nos parece incomprensible, sobre todo en entornos interculturales que muchas veces no sabemos cómo seguir, no tenemos las respuestas, incluso darnos cuenta que no tenemos las respuestas. ¿Cómo crear un ambiente de seguridad? Es muy importante llevar conciencia a qué quiere decir seguridad. Entonces, la que pueda y quiera, si puede cerrar los ojos y va a hacer un paso hacia adelante. Y va a hacer otro paso hacia adelante con los ojos cerrados. Y va a hacer otro paso hacia adelante con los ojos cerrados. Un paso a la izquierda. Y ahora hacen un paso a donde ustedes quieran, pero lo hacen. Y sin perder esta atmósfera, voy a tratar de ir moviéndome y ver en qué lugar de esta sala yo me siento más cómoda, más segura. Y cuando creo que he llegado, me quedo aquí.
Es muy frecuente hablar sobre cuidados, cómo nos cuidamos, quiénes cuidamos, cómo nos cuidamos, quiénes son las personas que cuidan, etcétera, etcétera. Primero que todo, debemos identificar personalmente dónde encontramos, qué encontramos en la seguridad, cómo encontramos la seguridad, dónde encuentro mi seguridad corporal y posteriormente buscar un espacio en donde puedo encontrar seguridad. Es algo muy difícil y también invitamos a los profesionales a buscar estos espacios en su vida cotidiana, en su vida profesional. Porque, bueno, es como recurrir allí cuando tengo algún problema. O también recurrir a un movimiento o a un sonido que me recuerde que eso me puede llegar a dar conciencia de la seguridad. Finalmente, les pedimos al grupo que compartan las experiencias que hayan tenido y, por supuesto, de una manera segura. Es decir, darle voz a las personas que quieren participar o que quieren compartir y, por supuesto, a las personas que no desean o no se sienten en ese momento cómodas en compartir, pues se les invita también a escuchar las propuestas de los compañeros. També seguretat és estar en relació i en... Quan hi ha agressivitat a l'ambient em sento molt insegura. Jo estic segura i he tornat al meu lloc on he començat perquè em sento segura quan estic en el meu lloc, no? En el lloc que jo he decidit des del principi. I aleshores sempre busco estar a prop d'algú que em doni confiança. Em sento segura si estic còmoda, o sigui, físicament. Sí, sí. Vamos a dar un pasito más y les vamos a invitar a hacer una reflexión sobre la cultura. ¿Qué les parece? Què és cultura? Proposem aquest exercici per adonar-nos-en que la nostra forma de mirar i d'estar, d'interaccionar amb el món, la nostra cosmovisió és completament cultural. L'exercici consisteix en demanar als participants que en petits grups triïn 3 elements de la sala que pensin que són elements culturals. Posteriorment el que farem serà una posta en comú en el que cadascú portarà els seus 3 elements i explicaran quins valors hi ha darrere. Bueno, que hi ha cadires, bàsicament, que no tot arreu hi ha... Vale, entonces, ¿y qué valores hay detrás de la cadena? Pues que hay una silla para una persona. O sea, que es Sí, individualisme. Sí. I a la taula, no? Sí. Però el valor de l'escriptura, no? També? Sí. És una societat que valorem l'escriptura en comptes de l'oralitat, per exemple, no? Sí. Ya. Lo important està escrit. Ja m'ho dit, el color de les parets, clar. Ah, Decíamos la bandera, es como el símbolo de los símbolos, ¿no? el lugar donde está colocada también, encima de la tarima, junto, ¿no? Todo. El tema de la identidad, Sí, la pertinencia. la pertinencia. No? És a dir, totes les normes i tots els elements, etc tenen uns valors darrere que com a societat els posem per intentar controlar la situació. La proxèmia és cultural també, quan de prop hi puc estar d'algú, sí? Quines parts podeu tocar. El context també determina, no? Però la proxèmia és tota una altra part superimportant. El intercambio de nombre es un juego y ejercicio que utilizamos para introducir los conceptos de interseccionalidad y los ejes de opresión. De todas maneras, ponemos a vuestra disposición un vídeo con todos los detalles de esta dinámica. El següent exercici és l'exercici de descentració amb fotografies. Parteix d'aquest concepte de descentrar-nos, de poder adonar-nos de que totes les persones funcionem amb determinats marcs culturals. I què proposem? Proposem una sèrie de fotografies en les quals hi ha imatges que ens impacten o que ens sorprenen. Us demanarem és que us poseu dretes i drets i que passegeu per les imatges, sí? I que us quedeu al costat de la imatge que us provoqui com una reacció emocional més forta. I demanem a les persones de fer una interpretació, primer objectiva i després subjectiva de la imatge, per poder-nos adonar de quins són els valors que són importants per nosaltres i quins interpretem que hi ha darrere de les imatges. Muéstrenla así y descríbanla objetivamente, por favor. Hombre adulto,
o semiadultos o No, adultos. Negras o sea, y tal. todos los hombres van iguales y todas las mujeres van iguales. También, perfecto. Sí, ¿no? sabem que estem sent com molt puntillosos, no és perquè vulguem ser dolents, adonar-nos de quantes coses interpretem simplement amb una imatge, no? O amb una situació, perquè ens ajuda a veure que en definitiva és la nostra interpretació i que potser hi ha altres fets al voltant, no? Llavors, per exemple, aquí podem dir que elles tenen una alçada que els arriben a la meitat del cos, si podem ser més descriptives. Que totes van amb tirants. Totes van amb tirants, ¿no? Ver qué me pasó a mí con esta fotografía y qué emoción puedo identificar. Hablen un poquito entre ustedes. Tienen 2 minutitos para cada una identificar una emoción. Sí, la primera emoció que m'ha generat és pena. És un exercici que ens serveix per poder donar importància a quins són els nostres propis marcs culturals a partir dels quals interpretem la realitat. Pero primero que todo es valorar tus sentimientos. Y eso es lo que estamos haciendo. ¿Sí? Porque si no nos olvidamos de nosotros o pretendemos olvidarnos de nosotros. També hi trobareu l'exercici de treballar amb el mètode de l'incident crític o dels xocs culturals de Margalit Cohen Emmerich, que és un mètode per poder treballar quan experimentem un xoc cultural, com podem identificar quins són els valors i les normes i les representacions afectades i poder entrar en un procés de negociació. Hi ha un vídeo en el que expliquem amb molt més detall aquesta activitat. Per acabar, proposem tot un espai d'avaluació i tancament que és important per poder determinar el moment en el que el taller acaba i tornem a la vida quotidiana. Hi ha un primer exercici d'avaluació qualitativa en el que cada participant pot expressar com se'n va emotivament, una paraula que expressi el seu sentiment de com se'n va, i que també pot compartir els aprenentatges del taller. I finalment proposem un exercici de ritual de com poder tancar el taller, com podem crear aquesta frontera màgica entre el fet de l'espai del taller i la vida quotidiana. Podré entender mejor ya no solamente situaciones en mi trabajo con los chavales, sinó també en mi vida diària. Aquest mètode no l'havia posat mai en pràctica i m'ha agradat perquè he vist com realment la complexitat que suposa. No, pero que me va súper bien para repensarme y de construirme y estas cosas, cosa que le agradezco un montón. Y que nosotros estemos cambiando aquí también cambia. Esto que estamos haciendo cambia el sistema, porque estamos haciendo algo. Els resultats del taller Iris, les relacions i els xocs culturals ha estat que ha despertat un gran interès entre els professionals i les professionals que treballen amb joves. Senten que hi ha un espai, i nosaltres també ho sentim, que hi ha un espai en el que fan falta més eines de com recolzar els treballadors i les treballadores juvenils per poder recolzar els joves al seu temps, de com poder gestionar millor les relacions. En la prova pilot que hem fet d'aquest taller, els resultats han estat molt positius i us animem a que ho proveu i a que podeu portar-ho a terme amb els vostres grups de joves i d'intervenció. I tinc ganes de posar-lo en marxa. Y con ganas de más. Muchas gracias por la propuesta y por el día. Realmente, muchas gracias por estar aquí y por haber demostrado interés en esto. I em sento molt acompanyada en aquest sentit, de poder, de no fer aquest viatge sola, no? I de fer-lo, que ho estem fent juntes.